fantástico. Maestro. Muy bien. Moment icònic a nit per als amants més acèrrims de les fogueres. L'artista Pedro Soriano era un dels convidats il·lustres en la pujada de grua més important de la foguera Calvo Sotelo. Enguany s'estrena en especial amb aquell remat que Soriano no va pujar fa 22 anys i que ara Mario Gual ha reproduït com a homenatge. De fet, el va signar abans d'enlairar-se com un mes de l'equip. No se pudo plantar y es una cosa pues, que lo tengo yo guardado en el corazón. Y este chico se sabe de memoria mis hogueras y es un admirador que tengo y además es un artistazo. I per a mi és un orgullo que haya hecho esto. I després d'haver-ho imaginat una vegada i una altra al taller, el remat d'ous de colors prenia altura mentre comissió i amants de la festa contenien l'alè. Yo me lo llevo en el corazón, llevo a Pedro en el corazón y ahora tengo un remate que pienso que ahora es nuestro. Para mí es historia de las hogueras. Sí, Pedro, infinitamente agradecido, de verdad. Ara sí, el remat que somia Pedro Soriano està on toca gràcies a la intercessió de Mario Gual.